senyor Piqué. Sí, gràcies. La moció que presentem se sustenta en la informació apareguda ara fa 4 mesos, aproximadament, sobre la possibilitat de disposar de pistoles elèctriques Taser per part de la Policia Municipal de Sant Cugat. Hi ha diversos informes que posen en dubte la no letalitat d'aquest tipus d'armes i la dificultat de controlar-ne el seu ús de manera adequada. L'informe d'Amnistia Internacional de l'any 2007 recull la mort de 284 persones als Estats Units i Canadà a causa de les descàrregues elèctriques produïdes per aquest tipus d'armes. En un informe posterior de la mateixa Amnistia Internacional del 2012, que no recull en la moció, per cert, el nombre de morts s'incrementa a 500 només als Estats Units. D'altra banda, el Comitè contra la Tortura de l'ONU s'ha pronunciat en diverses ocasions al respecte i l'any 2006 va apuntar que el seu ús, i cito textualment, causa un sever dolor que constitueix una forma de tortura. Més a prop de casa nostra, en l'article, cito el títol, Armes elèctriques, què sabemos, què ignoramos, publicat l'any 2013 a la revista Quadernos de Medicina Forense i signat per diversos autors vinculats, tots ells, a la Unitat Central d'Informàtica i Electrònica dels Mossos d'Esquadra i al Servei de Patologia Forense de l'Institut de Medicina Legal de Catalunya, es recullen moltes d'aquestes dades apuntades i el que és més remarcable d'aquest article és el fet que qüestiona els estudis que hi ha valorant en positiu justament la seguretat d'aquest tipus d'armes pel fet d'aquests treballs estan fets per autors relacionats amb la firma comercial Taser, que és qui comercialitza la pistola elèctrica. També el Síndic de Greuges, a Catalunya, s'ha pronunciat sobre el tema i hi ha una comissió al Parlament de Catalunya que està treballant-hi des de fa setmanes i mesos. Arribat a aquest punt, podríem apostar per esperar a que d'altres instàncies es pronunciessin en la línia que apunta l'esmena presentada per Convergència, o bé fer un pas més enllà i, en coherència amb la moció institucional que es va aprovar el dia 16 de novembre d'adhesió a les ciutats defensores dels drets humans, posicionar-nos a favor de l'erradicació d'aquest tipus d'armes. Tenim raons per fer-ho. En la nostra memòria tenim encara present les víctimes per bales de goma fins a la seva erradicació recentment. Algú ens pot assegurar que aquestes armes no es faran servir contra manifestants com si es tractés d'enemics de l'ordre públic? Quantes persones haurien de morir per declarar la pistola elèctrica com una arma potencialment letal? En la línia apuntada pel Comitè contra la Tortura de l'ONU, cal advertir que aquest tipus d'arma no deixa rastres físics sobre el cos i, per tant, és fàcil emmascarar-ne la seva autorització. Podem mirar cap a una altra banda i esperar que altres instàncies es posicionin per nosaltres. Però també podem fer al revés, enviar des de Sant Cugat un missatge cap enfora clar i contundent de rebuig a aquest tipus d'armes. Siguem coherents, siguem valents. Gràcies. Gràcies per les esmenes.